L'Ajuntament de Calafell ha dut a terme una prova pilot d'un sistema dunar per regenerar la sorra de les platges. Recordem que l'estiu passat hi va haver temporal de mar que va afectar la sorra a la platja. Aquest sistema de dunes s'ha creat a la zona del port de Segur de Calafell a banda i banda. Ja ha començat la plantació de plantes aquí en aquest sistema de dunes, una prova pilot que es fa aquí a Calafell. Sí, bueno, com vam avançar fa uns dies, hem començat amb una prova que és, com el seu nom indica, és pilot, i senta les bases diguéssim, d'unes dades que podem extreure d'aquesta experiència per poder-les extrapolar tot el litoral calafellenc. Tots són plantes autòctones, evidentment, són plantes semòfiles, que són plantes que viuen exclusivament a la sorra i tenen totes una funció captadora i de retenció de sorra, no? Llavors, aquí tenim, per exemple, l'Eryngium maritimum. Moltes tenen el nom en llatí perquè ni tan sols avui en dia tenen nom en comú perquè són plantes que no s'han estudiat, no s'han utilitzat popularment. Llavors, n'hi ha algunes que no tenen, inclús ni tenen nom comú, no? Aquí, a l'edifici del Meixa, n'hi ha un senyor que té un bar de fa 40 o 50 anys, no sé exactament les dates, i ell veia, normalment, veia molt de lliri de mar a la platja i va agafar les llavors de la platja i les va posar a les seves jardineres. Què passa? Que aquest senyor, sense voler-ho, ha conservat un fenotip calafellenc durant 40 anys, perquè pràcticament avui ha desaparegut o no hi queda. Llavors, aquest lliri de mar que estem plantant ve de les llavors que va recollir aquest senyor fa 40 o 50 anys, que les hem entregat al viver de planta autòctona i ens l'ha reproduït, i el lliri de mar que tindrem aquí és el lliri de mar que ja ha existit aquí sempre, a la platja de Calafell. Quina és la previsió de creixement d'aquest sistema? És molt variable perquè va en base del clima, sobretot del vent, de la pluja, si plou, creixen més les plantes, tenen més capacitat de retenció de sorra, però el que sí que tenim clar que el criteri aquí és totalment natural. És un criteri basat en resiliència del propi espai. De fet, l'únic que fem és, aquestes plantes són les que sortirien de manera natural en qüestió d'un any o dos si no féssim res. I el que fem és accelerar aquest procés de recuperació natural, i això sí que ho tenim bastant clar. No volem fer reconstrucció mecànica perquè amb altres actuacions han demostrat que no són del tot eficients. Llavors aquí ho farem més a poc, però molt bé. És un espai delimitat. El pal i la corda, evidentment, no suposa un impediment físic, però sí que delimita l'espai. És molt important que no es trepitgin i sobretot que no hi entrin gossos. Com podeu veure, és una zona que no afecta pràcticament a ningú, perquè no n'hi ha ni zona de bany, no n'hi ha cap servei de la platja i, evidentment, no barra el pas a la platja. Llavors, és molt interessant que ningú, o inclús si veiem algú, podem explicar-li que no convé no entrar, perquè els dos principals problemes que tenen les dunes són els gossos i el trepig de la gent, que compacta la sorra i malbarata la vegetació. Aquest sistema és un sistema autorregulat que funciona de manera sola i el que fa és assentar les platges i generar reserves de sorra que, en cas de temporal, la mateixa platja regula aquest caudal de sorra. Diguéssim que si baixa el nivell de sorra de la zona de pleamar o la zona de marea, automàticament, per descensió, agafa la sorra i es col·loca, no? Llavors, és a banda de que quan tens un sistema ben configurat, aquesta vegetació fa de retenció, fa que el cop de l'onatge no sigui tan greu com ho seria si no en tenim cap tipus de vegetació.